I després d'un espectacle que havia fet anterior, que es va estrenar al Grec, que era Nijinsky, que era una gran coreografia, amb uns ballarins i 100% dansa, tenia ganes com de fer una peça més recollida, més petita, i aprofitant les ballarines que tinc, que a part de ballar tenen altres virtuts com que saben cantar, fan teatre, tenen ganes de provar altres coses, doncs vaig dir per què no agafar personatges femenins de Shakespeare, sempre es fan les obres al voltant dels grans homes de Shakespeare, no? Però les dones sempre tenen aquest entramat que són com una mica les que l'alien tot, no? I una mica agafar personatges d'aquests que no són secundaris, però tampoc són gaire importants, els personatges femenins, i donar-los com una altra projecció, no? Aleshores hem agafat a la Rosalinda del vostre gust. La Rosalinda és el personatge que es vesteix d'home per aconseguir els seus propòsits, i aquí tenim a la Marta Fernández, que a part de ballar, ella havia sigut campiona de karate i l'hem utilitzat amb aquesta part entre femenina i masculina, i a ella li agrada cantar, volia cantar, vam dir vinga, musicarem un tros de lletres de lo del Shakespeare, la cantarem, i així es va sortir aquest personatge. Que ni historia ni cuento les quiero bailar. Es el simple encuentro de quien desea amar. Després la Isabela, de Mesura per mesura, on la ballarina també es grava ella mateixa la veu, és el moment on la ballarina té el dubte, o sigui, el personatge d'Isabela té el dubte si s'entrega al rei o no per salvar el seu germà, i és un solo molt potent, molt fort, on, a part de la seva veu, vull dir, tot el que ella balla i tot el seu cos transmet tota aquesta angoixa d'aquest text de Shakespeare, no? Després tenim a la Caterina de La Firecilla Domada. Quan es parla de mi, em diuen Caterina. Que és aquesta dona indòmita, forta, insolent, no? I hem triat un monòleg de 4 minuts, la ballarina balla i després es tira un monòleg de 4 minuts que és molt irònic, que parla sobre la feminitat i sobre el paper de la dona en el món. Do I love you, oh my, do I, honey, did I do? Do I want you, oh my, do I, honey, did I do? I'm glad that I'm the one who found you. That's why. I després està Miranda, que és aquest personatge de La Tempestat, que la fa la Sol Vázquez, que és aquest personatge, un personatge on mai ha conegut persones, sempre només té els dos esperits que l'acompanyen, no? Mai s'ha vist, com diem en el vídeo al principi, no coneix altra persona que ella mateixa reflexada en l'aigua, no? I a partir d'aquesta frase hem recreat tot un món imaginari de Miranda, i així doncs ballen, canten, actuen, i ens hem divertit molt fent aquest espectacle per sortir una mica també, no?, de lo que és la pura coreografia.
Thank you.